vaig néixer a Cinzo de Límia, a Ourense, encara que mon pare, Ramon Taverner, el meu home i la meva filla també. Per tant, porto ja molts anys així i em considero una veïna més del poble. Vaig estudiar psicologia, vaig treballar com a psicòloga en Llutxent, una etapa molt bonica, i després vaig acabar pedagogia i treballo com a professora en la Universitat de València. Com a professora, podries contar-nos com és el teu paper com a dona dins del món de l'educació? Tinc la sort de poder impartir per una banda pràctiques, és a dir, que vaig directament a les escoles i conec el dia a dia de les escoles i de com es treballa dins d'una professió que està tan feminitzada com l'educació infantil, en la qual hi ha molts poquets homes que siguin mestres, que també seria qüestió de pensar per què. I després, com a professora d'universitat, impartix també Història d'Educació de les Dones, en la qual es forma a les dones en la història d'aquelles pioneres, d'aquelles dones gràcies a les quals ara puguem estar així. I què et va motivar per a prendre la decisió de ser professora? Jo primer vaig ser psicòloga, és a dir, vaig treballar en una escola, en un gabinet psicopedagògic municipal, i després, per circumstàncies, vaig fer la tesi doctoral en pedagogia. Durant la teva carrera com a professora i investigadora, creus que el paper de la dona ha anat canviant al llarg dels anys? Heu de tenir en compte que fins 1910 les dones no tenien lliure accés a la universitat, per tant, de professores impossible. Hem recorregut un camí llarg, difícil, i, per exemple, ara la primera dona rectora de la universitat, Mavi Mestre, ho és després de 500 anys. Ens ha costat molt treballar i arribar així, però crec que ha merescut la pena. I per a tu, què és el més gratificant del que has aconseguit fins a dia d'avui? Per a mi ha estat molt gratificant dos moments de la meva vida com a investigadora. Un, quan es van donar el Premi Goya per la pel·lícula Les mestres de la República, en la que vaig participar, i un altre quan vam presentar el llibre que van fer la meva filla Blanca i jo sobre els 150 anys de la Normal Femenina de València. I quin missatge t'agradaria enviar a aquelles dones que estiguen pensant en ser professores i investigadores? Que és dur, que no regalen res, però que té una gratificació immensa a l'anar descobrint altres dones que abans que tu han estat lluitant, estar treballant en dones i sobretot que no perdem mai l'entusiasme i les ganes d'anar endavant.